L'Ibtissam ha de demanar cita per al seu metge de capçalera. Com que no té ordinador ni internet a casa, ha vingut fins al punt Òmnia de l'Esplai Eixida, a Sant Boi de Llobregat, on la seva dinamitzadora l'ajudarà a fer-ho en línia. Anda, porfa, que creo sacar, creo pedir una cita con el médico. Vale, vale, lo hacemos ahora. El Gestiona't és un servei que ofereixen des de l'octubre de 2012. L'objectiu és ajudar els veïns de Camps Blancs que o bé no disposen de la tecnologia o bé dels coneixements necessaris per sortir-se'n per si mateixos. Es tracta d'un espai obert on l'usuari pot venir el dia i hora que ho necessiti. Doncs ens vam adonar que cada cop més ara el que es demanen és fer els tràmits en línia. Llavors els usuaris moltes vegades a casa tenen ordinador però no tenen internet i no un locutori, per exemple, no tenien el suport que necessitaven perquè potser no sabien ben bé per on tirar. Llavors venien de tant en quant i ens demanaven si sisplau, podíem fer un cop de mà i al final ens vam adonar que el millor era directament donar un espai per totes aquestes gestions. Els tràmits més habituals són la renovació de la demanda d'ocupació i l'obtenció de certificats en línia per sol·licitar beques i ajuts. Des del Punt Òmnia consideren que a més de solucionar problemes de mobilitat dels veïns del barri, el Gestiona't pot ser un primer pas perquè s'adonin de la importància i beneficis de les noves tecnologies. A part de perquè molts tenen potser dificultats per mobilitzar-se fins a l'administració pública corresponent, també perquè és una manera de, també d'apropar les TICs. Potser algú ve en un primer moment per fer un tràmit i després diu, ostres, doncs mira, ja que no sé com connectar-me, doncs m'apunto a un curs i començo a aprendre una miqueta més. És una manera d'apropar i de fer-ho més quotidià. Per als usuaris és, a més, una manera d'estalviar temps. Que es que ahí tengo que hacer la fila y todo eso, pero aquí es más fácil y más rápido. Des de l'Òmnia tenen previst crear un repositori que inclogui els diferents tràmits i així simplificar el procés per als usuaris. Consideren que les gestions online són difícils d'executar per a aquells que tenen coneixements molt bàsics d'informàtica, perquè primer s'ha de trobar l'administració correcta i després anar seguint tot el procés. És fàcil, però si tens uns certs coneixements. Si tens una base, sí que pots anar seguint les mulletes de pa i pots arribar a fer el tràmit, però si no tens coneixement és una mica atabalador, perquè és el que dèiem. Primer has de fer clic a un lloc, després a un altre, i si et saltes un pas ja no el trobes. I, bueno, podria ser més senzill, jo crec. A més, el Gestiona't l'Esplai Eixida ofereix un ampli ventall d'activitats per tothom. Formació des de nens a gent gran, activitats intergeneracionals, recerca de feina o lleure són algunes de les possibilitats que ofereix una de les entitats amb més trajectòria de Sant Boi.